Puntuació de dificultat. Cinc amb 0, 4 amb 9, 4 amb 8. Puntuació estil. 4 amb 9, 5 amb 0, 4 amb 8. A pista, Laia Martínez. Preparat, Gerard Rodal. Puntuació de dificultat. 4 amb 5, 4 amb 4, 4 amb 6. Puntuació estil. 4 amb 6, 4 amb 5, 4 amb 7. A pista, Gerard